Tècnic superior en prevenció de riscos professionals. Són competències generals d'aquest cicle analitzar i avaluar els riscos propis dels llocs de treball, mesura de contaminants físics, químics i biològics, planificar i aplicar mesures d'emergència, gestionar la prevenció de l'empresa, impartir formació als treballadors i assessorar a les empreses en matèria preventiva. So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are, 'cause nothing else matters. Never opened myself this way. Life is ours, we do it our way. All these words I just don't say, 'cause nothing else matters. Never care for what they do. No, I never cared for what they know. So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are, 'cause nothing else matters. Never cared for what they do. Molts dels nostres exalumnes treballen de tècnics prevencionistes en departaments de seguretat i prevenció de diverses empreses. Actualment hi ha una forta demanda laboral que reclama tècnics prevencionistes amb una àmplia formació tècnico-pràctica. So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Forever trust.